El Club Natació Terrassa va organitzar diumenge el 12è aquatló infantil, una prova de promoció i de caràcter participatiu adreçada a nens i nenes d'entre 7 i 14 anys. L'esdeveniment va resultar tot un èxit, atès que va superar-se la 70ena de participants. L'aquatló va constar de 2 trams de cursa a peu i d'un de natació a la piscina 50 metres, en categoria prebenjamí amb 2 trams de cursa de 200 metres i un altre de 50 de natació. La victòria va ser per a Carla Reig i Samuel Díaz, en categoria femenina i masculina, respectivament. 800 metres de cursa i 100 més de natació va ser el recorregut en benjamins. Òscar Barja i Iris Ferrer van creuar primer per la línia d'arribada. En categoria Laví, que va desenvolupar-se sobre la mateixa distància que la benjamí, Daniel Díaz va esdevenir el més ràpid. En l'apartat femení, triomf per a Carla Lupiáñez. Finalment, en categoria infantil, el traçat va constar de 2 trams de 600 metres de cursa i 200 més de natació. La primera posició va correspondre a Guillem Pérez i Abril Estradé. L'aquatló va comptar amb la col·laboració del patrocinador de la secció, Cicles Morenito.